El sindicat Unió Obrera Balear de Bankia insta les autoritats a fer-se càrrec del patrimoni artístic de Sa Nostra per tal de protegir-lo i mantenir-lo a les illes. Sí, tenen por que algunes obres que encara no estan protegides acabin fora de les illes. Aquest mes, els tècnics del Consell de Mallorca han de visitar la seu de Bankia a Palma per analitzar la col·lecció numismàtica i pictòrica de l'antiga Sa Nostra. Es tracta de catalogar les obres que formen part de l'expedient iniciat el 2016 per declarar-los bé d'interès cultural. El sindicat Unió Obrera Balear diu que avui mateix hi ha molts de moviments d'obres d'art a la cambra cuirassada de Bankia al polígon de Son Fuster. I des de fa una sèrie de dies mos costa que estan traient obres pictòriques de sa caixa d'esqueixa corressada que hi ha aquí i a més hem sabut que també avui estan tornant a treure les monedes, la col·lecció de monedes que hi ha, que no sabem què faran amb ella. Bankia no confirma ni desmenteix que estigui inventariant les obres d'art, però aquests moviments fan tema al sindicat que part del patrimoni artístic de Sa Nostra, que encara no té protecció, pugui sortir de les illes. Si va fer el que vulgui, pues, d'aquí un mes poden trobar un Barcelona, als Estats Units, o al Japó, o a Madrid, dins un espai de no sé qui. Això pot passar. Paral·lelament, el Consell de Mallorca fa una valoració de 5.000 obres d'art de la segona part del segle XX de Sa Nostra. Hi ha quadres de Miquel Barceló, Picasso, Miró, Bernadí Roig o Turcosta. S'analitza si són susceptibles de ser declarades bé d'interès cultural per iniciar un segon expedient de protecció que impedeixi que les puguin vendre o que puguin sortir del país.